Tothom està pendent d'ell, de Lago Júnior. Arribarà a temps o no, Marta, per jugar contra el Barça? Veurem com evoluciona els propers dies. El que segur és que amb les imatges que han captat avui a Son Bibiloni ens deixen pistes al respecte. Aquí les tenim. És la xerrada inicial de Vicente Moreno. Si vos hi fixeu, hi ha un home, un jugador que va en calçons llargs. I aquest jugador que va en calçons llargs és justament ell, Lago Júnior. Mireu-lo, se n'anava de la xerrada tècnica, ha tornat enrere, Marta, per xerrar un poquet amb els preparadors i entre ells amb Vicente Moreno. Però en qualsevol cas, en cap moment s'ha exercitat i també, fixeu-vos en el detall, no du posades ni tan sols les botes de futbol. Tot d'una ja ha partit cap als vestidors. Les imatges de Lago, Jaume, no conviden a l'optimisme, però sí que ho fan aquestes altres. Veïn Baba Ramán i el Cucho Hernández. Tots dos estan entrenant amb la resta del grup. Els dos jugadors han entrenat en normalitat al banco durant els 15 primers minuts. Entraran a la convocatòria per jugar contra el Barça? És una de les incògnites.